Bé, gràcies per venir. Benvinguts, benvingudes a aquesta quarta sessió d'aquest programa de debat sobre les lluites per la imatge de la ciutat. Avui, per la composició de la taula, farem la taula en castellà, per tant, me passo al castellà. No? Bueno, la sessió d'avui és sobre la postguerra i la dictadura de Franco, en particular sobre esta simultaneidad de, por un lado, un proceso de expansión y fuerte crecimiento económico en Barcelona, basado en la llegada de una gran ola migratoria procedente del sur de España y que su llegada a Barcelona dará lugar al gran crecimiento de los barrios y la periferia metropolitana. Esto por un lado, y por otro lado, una representación visual de este proceso bajo retóricas que yo llamo de signo humanista, en un momento precisamente que constituye la edad de oro de la fotografía en la página impresa. ¿No? No hay que olvidar que este es el último momento de hegemonía de la fotografía en los medios de comunicación antes de la llegada de la televisión que se va a producir a lo largo de los años 60. ¿No? Como digo, le llamamos una edad de oro de la fotografía en la página impresa, de libros y de revistas, a través de los cuales, digamos, prolifera este discurso humanista integrador propio de las condiciones de la geopolítica cultural de la Guerra Fría en Occidente, cuyo emblema fue la exposición Family of Man de 1955, Man, humanismo, es decir, un poco la idea de humanismo viene de esta exposición. ¿No? Este humanismo fotográfico es por definición ideológicamente ambivalente en el sentido de que las retóricas de fraternidad y reconciliación propias de la posguerra se producen a través de retóricas paternalistas propios de una defensa de la cultura un poco del occidente cristiano frente al socialismo. Digamos que hay un sustrato, digamos, en el fondo de una cultura religiosa dentro de este humanismo. Es decir, que ya no estamos en absoluto en el contexto de las retóricas documentales de los años 30, de previos a la Segunda Guerra Mundial, la era del Frente Popular. Estamos en otro contexto diferente. El periodo central de desarrollo industrial, progreso social, acceso popular al consumo, tiene lugar a escala planetaria, que tiene lugar a escala planetaria después de la guerra. Es este periodo que el historiador Eric Hobsbawm ha denominado la edad de oro del capitalismo, que es un periodo que en España se produce bajo la dictadura de Franco. ¿No? Como describe Hobsbawm, ese periodo se caracteriza por ser el periodo de mejora sostenida de las condiciones de vida de las clases populares más intenso que se conoce en la historia de la humanidad. ¿No? En Barcelona, esta modernización sin democracia tendrá inevitablemente un signo ambivalente, es decir, otro grado de ambivalencia que se añade allá a la propia ambivalencia del discurso humanista, que sobre todo creo que aquí lo discutiremos en torno a todas las retóricas y a la proliferación de los suburbios de clase trabajadora. También en Barcelona, el periodo de la dictadura de Franco tiende a identificarse con el larguísimo mandato del alcalde Porcioles de 16 años, de entre el 57 y el 73, un periodo, digamos, muy resumidamente que entendemos como un periodo de crecimiento caótico y especulativo que no atiende en absoluto a las necesidades del crecimiento de la ciudad popular y de los barrios. Y aunque en este periodo hay al menos dos eventos grandes, digamos, relativamente grandes eventos que encajan en la lógica del crecimiento urbano de Barcelona, de la Barcelona contemporánea, digamos, basado en precisamente estos grandes eventos, que son el Congreso Eucarístico de 1952 o los Juegos Mediterráneos del 55, en cierto modo un cierto preludio, ahora comentábamos, de los Juegos Olímpicos del 92. De hecho, el verdadero gran evento del periodo y que cambia, digamos, lo que incide en la forma urbana es precisamente el surgimiento de los barrios y la urbanización de la periferia, que será, digamos, un fenómeno decisivo, sobre todo en la gran transformación posterior a la dictadura. Este también es el periodo, en términos de cultura fotográfica, de lo que el crítico barcelonés José María Casademont llamó la nueva vanguardia. Un periodo que Casademont abría con la primera exposición Terre Miserax Massats de 1957 y cerraba en el 64 con Joan Colom, es decir, un periodo muy corto, como veis,
Evidentemente Català Roca era como el antecedente y de algún modo el prototipo del nuevo fotógrafo profesional en la posguerra española, ¿no? Es decir, esta es una periodización que establece Casademont que podemos discutir, pero que pienso que es útil para marcar, digamos, todo este momento de eclosión de una nueva cultura fotográfica. Es también el periodo de los libros fotográficos, esta edad de oro que llamamos, con particularmente en Barcelona la colección Palabra e Imagen de Lumen, y con sobre todo el Barcelona Blanco y Negro de Miserax como el gran monumento fotográfico de este periodo. Sin duda el libro fotográfico más exitoso, popular e influyente de la Barcelona contemporánea, ¿no? Hay que tener en cuenta, digamos, la importancia de este periodo en la cultura fotográfica, porque de manera importante de ahí sale, en mi opinión, la que será la imagen popular más poderosa y más perdurable de Barcelona que conocemos, y en mi opinión incluso es todavía hoy la imagen de la Barcelona popular, ¿no? Y esto es algo que un poco se vincula con los debates de las sesiones anteriores, un poco sobre esta, digamos, pregunta central que recorre tanto estos debates como la exposición sobre el significado de los cambios de la representación de las clases populares y de la vida popular en la ciudad, ¿no? En este caso, un poco la pregunta que lanzamos sobre la mesa y para el debate es, de algún modo, ¿qué significa que la imagen popular aún dominante de Barcelona contemporánea sea una imagen producida en la dictadura de Franco, ¿no? Bueno, espero que lo podamos discutir. Bien, el debate cuenta con la participación de Jaume Fabre, Javier Ortiz de Echagüe e Isabel Segura. Un poco la estructura de la mesa será primero Jaume hablando de la prensa ilustrada de los 50 y 60 y en particular de las revistas, destino un poco la primera, destacando no solo destino, sino otras más o menos conocidas y también las principales fotógrafos y sobre todo en Barcelona las sagas de fotógrafos que juegan un papel importante. Y también se referirá a la iconografía de estos grandes eventos de los 50, el Congreso Eucarístico, los Juegos Mediterráneos, que también tuvieron, digamos, su eco en la prensa de la época. A continuación, Javier Ortiz Echagüe hablará de los libros fotográficos clave de este periodo, empezando con el libro de Català Roca del 54 al de Miserax del 64, este arco de estos 10 años aproximados, evidentemente con la colección Palabra e Imagen también como un elemento fundamental y un poco tendiendo todos los puentes que hagan falta con, evidentemente, el contexto internacional, Family of Man y la revista Life o otros, digamos, referentes importantes, particularmente en Barcelona, como los libros de ciudades de William Klein. Y finalmente, Isabel Segura hablará sobre las representaciones de las periferias y los suburbios, tanto industriales como residenciales, que, como digo, es, digamos, la gran transformación del periodo. Para acabar, una presentación rápida de los ponentes. Jaume Fabre es periodista, bueno, una figura con una trayectoria histórica enorme. Me voy a referir muy brevemente a su actividad con José María Huertas. Tuvieron una colaboración tremendamente importante y fructífera en la producción de libros emblemáticos de la historia de Barcelona, empezando por el fundamental Tots els barris de Barcelona, que está en una vitrina abajo en la exposición, solo estoy refiriéndome a unos pocos, hasta el Barcelona, la construcción de una ciudad, publicado en la época preolímpica, digamos, entre todo ese periodo, y todo un abanico de libros sobre historia urbana fundamentales, ¿no? Aparte, es autor de dos libros específicos de fotoperiodismo, La historia del fotoperiodismo a Cataluña 1885-1976 y del fotoperiodismo a Cataluña 1976-2000. Javier Ortiz Echagüe es historiador del arte, forma parte del equipo curatorial de la colección fotográfica de la Universidad de Navarra, también es docente de Historia de la Fotografía en la Universidad de Navarra. Él ha sido comisario de la exposición Ortiz Echagüe, Norte de África, que se presentó aquí en el MENAC en el 2013. También ha sido comisario de la exposición Valdelomar, que estuvo en el 2010 en el Reina Sofía y después en la Virreina aquí en Barcelona. Y ha sido también editor de la antología de textos de Valdelomar, escritos de técnica poética y mística.
Y también más recientemente con Horacio Fernández ha sido coordinador de la exposición y el libro Fotos y Libros España 1905-1937 que se presentó en el Museo Reina Sofía y que actualmente está viajando en México y por Latinoamérica. Y finalmente Isabel Segura es historiadora e investigadora, es autora entre otros de los libros Barcelona, Chicago, Nueva York, La modernitat a la Barcelona dels anys 50, Viajeras a La Habana, Memoria de un espai o Guía de dones de Barcelona. És també comissària d'exposicions com Dones de Barcelona, Itineraris històrics o la lluita per l'oportunitat de viure i també l'exposició Des del cos, Maria Mercè Marçal. Bueno, i amb això li doy la paraula a Jaume. Com sabeu, mantendremos la estructura de les tres intervenciones de unos 20 minutos cada una seguidas para después pasar al debate. Bueno, moltes gràcies. Jaume. S'ha d'enxufar, això. He d'apretar algun botó per aquí? No, ja està funcionant, eh? Bona nit. Amb els 20 minuts que em corresponen faré unes quantes breus pinzellades del període que millor conec, que són els anys 40 i 50. Imagino que al Jorge li agradaria que m'anés més cap als 60, però prefereixo centrar-me en el que conec molt bé i em fa l'efecte que us podré explicar així coses una mica més entretingudes. Aquesta primera presentació, adverteixo que és absolutament personal, no és una presentació del conjunt, diem, sinó que és una presentació que he posat pel meu compte i que està posada aquí, ho dic perquè es pot prestar error que no sembli que és una presentació del conjunt de l'acte o inclús del cicle que s'ha organitzat. De totes maneres, reflecteix bastant la idea del que vull parlar aquí, que és aquesta diferència entre la Barcelona real i la Barcelona que sortia impresa en les fotografies en diaris i revistes. La Barcelona real no són grans fotografies, són molt conegudes, són dos barris, de fet dos ciutats que hi havia a Barcelona. Una és Montjuïc, a dalt, on vivia en aquell moment tanta gent com vivia a la ciutat de Girona. Vivien condensats en barraques i dintre mateix del que és la ciutat barraquista de Montjuïc hi havia barris, és a dir, hi havia el Camino a la Serpiente, hi havia Jesús Maria, hi havia Sobre la Fossa, hi havia barris amb els seus noms, hi havia carrers, és a dir, una estructura com una ciutat absolutament al marge, pràcticament tancada, que quan feien les 24 hores motoristes de Montjuïc la gent ni tan sols podia sortir, i la gent vivia en unes condicions que no cal que descrigui. L'altre és el barri de Somorrostro, un altre gran barri també de parraquista, situat a la vora del mar, no tan poblat com era Montjuïc, però també considerable. Enfront d'aquesta realitat i de moltes altres, com és la manca dels subministres més elementals a la ciutat, el tipus de construcció que en aquesta fotografia de sota, que a mi m'agrada molt, això és el Turó de la Peira, durant una visita que va fer una autoritat en els barris que s'estaven fent aleshores, barris que després han sigut tristament cèlebres per la luminosis, i el de dalt, doncs, aquesta ciutat en què l'Església tenia un poder tremendo, apassegador, amb aquesta fotografia d'en Marletti, que jo crec que és l'única fotografia que va fer bona en Marletti fill, perquè el Marletti pare va ser un gran fotògraf, però el seu fill es va dedicar també a la fotografia purament perquè ho feia el pare, i jo l'he arribat a conèixer treballant en el Correu Català, i era un home que era inclús incapaç de posar, de documentar la fotografia escrivint al darrere perquè era pràcticament analfabet, i analfabet no només amb lletres sinó inclús amb imatge. Eren molt dolentes. No sé si està bé dir-ho en públic, però és un dels fotògrafs que va presidir el fotoperiodisme en un mitjà important com era el Correu Català durant molts anys fins que va ser succeït, després per en Soteres i altres. Retrata una mica la situació que era d'aleshores, que era gent que només podien fer un tipus de fotografia molt oficial, és a dir, anar amb actes oficials i anar al que deien. Eren gent molt controlada. Enfront d'aquesta realitat hi havia el que en podem dir la Barcelona retratada, és a dir, aquesta Barcelona que sortia no en els diaris, perquè no oblideu que els diaris, ara després posaré unes imatges i ho veureu, pràcticament no publicaven fotografies en els anys que estem parlant, per dues raons molt senzilles. Una, que és que la qualitat d'impressió no ho permetia, s'imprimien els diaris amb un sistema que és el fotogravat i el plom, i les imatges són imatges d'aquestes molt pixelades, sobre un paper dolentíssim, el paper de diari d'aquelles èpoques està desintegrant-se
a la Casa l'Ardiaca i els altres arxius que els tenen, comencen a ser digitalitzats afortunadament, i per tant no hi havia fotografies. Les fotografies anaven a parar en revistes, en setmanaris, dels quals ja parlarem, i aquest és el tipus d'imatge que donaven. Els fotògrafs, a més, era molt difícil fer fotografia en el carrer. Ara això, que tothom va amb el mòbil fent fotos, és inimaginable en els temps que estem parlant. Estava estrictament prohibit. I això no als anys 40, als 40, als 50 i fins i tot als 60 i quasi als 70 necessitaves unes autoritzacions que al final es donaven, però que al principi ni tan sols es donaven. És a dir, només podien fer fotos la dotzena de fotògrafos que estaven registrats perfectament, controlats i que ja sabien el que podien fer i el que no podien fer. L'altra gent no podia fer més que el dia del palmó la fotografia de la nena i del nen vestits de... I encara s'hi trobaven material, perquè el material fotogràfic era també molt escàs, s'havien d'aprofitar cues de pel·lícules i hi havia grans dificultats. Per tant, hi ha aquesta gran diferència. Llavors, aquests periodistes controlats, diem, estaven, a més, molt... eren gent molt, molt concreta. Bàsicament eren els Pérez de Rozas i els Brangulí, que eren dos, però és que els Pérez de Rozas no eren dos, eren una família autènticament numerosa que actuaven com un pool, és a dir, el que feia les fotos les dipositava cada dia en un fons comú i després es repartien entre ells en els diaris. I cada un tenia un mitjà, un era el de La Vanguardia, l'altre, cada un tenia el seu diari. I llavors es repetien al matí la feina. Quina feina hem de fer? Jo he d'anar a retratar l'acte del governador civil, jo l'acte de l'alcalde, jo la inauguració de no sé què. Vale. I després ajuntaven les fotos i tothom s'enduia les fotos de tots els actes a casa, amb la qual havien hagut de treballar molt poc. Fins a l'extrem que un dels germans, que es deia Lluís, vivia a Itàlia i no feia cap foto, però firmava les fotos en un dels mitjans, oficialment era el representant en aquell mitjà. És a dir, era una família absolutament controlada i el pare també, el Carlos Pérez de Rozas, va estar treballant fins que no va morir en acte de servicio quan arriba al Semiramis, que és un barco de refugiats de la divisió azul que va tornar i mentre estava fent les fotos va morir, però ell i tots els fills controlaven la pràctica totalitat dels diaris, excepte els dos germans Brangulí, que també treballaven en uns altres dos mitjans, i el Merleti, que estava en el Correu Català. Llavors, aquí s'acaba la cosa, n'hi havia algun altre, perquè hi ha també la premsa esportiva, els fotògrafs, que també eren unes famílies, els Arquesuari, són els que controlaven el tema de la fotografia esportiva, i aquí s'ha acabat els diaris. I com que, a més, sortien molt poques fotos, doncs poca cosa. Aquest és un exemple d'un diari normal i corrent, i no hi ha ni una fotografia. Quina solució tenien? Els dibuixos. Els dibuixos, per una raó molt senzilla, també, que és que la impressió d'un dibuix és només en negre sobre blanc, no hi ha grisos, i per tant dona una claretat que amb el paper tan dolent que es treballava dona una mica d'alegria en el diari. I és l'única cosa que s'escapa d'aquesta foto oficial, trista i avorrida. Enfront d'això tenim el que són les imatges de diaris, que en podríem posar aquí moltíssimes, amb alguns que comentaré, el més conegut és Destino, però per mi, i segurament també perquè l'he estudiat més, Destino el va estudiar molt bé en Josep Maria Huertas, jo m'he dedicat més a una altra publicació menys coneguda, que es deia Revista, que va ser finançada en l'inici per al Puigpalau, el tio Alberto, cèlebre que canta el Serrat, la cançó que li va dedicar, però que després va continuar durant molts i molts anys. I és una revista que, com Destino, va publicar fotografies esplèndides, magnífiques, a portada de molt bons fotògrafos, i que al durar tants anys doncs, va permetre, aquí no he posat segurament una pàgina de les més significatives, però ho he fet perquè surt a l'amo de la revista amb un autorreportatge, diem que és el que s'acostuma a fer normalment amb els propietaris. Llavors, amb el règim de censura que existia a l'època, com s'ho feien? Bueno, jo puc situar-ho en tres casos, segurament n'hi ha més. El que més he estudiat i he conegut és aquest que s'ha anomenat, algú es va inventar la paraula i ha quedat, que se n'hi diu barcelonisme, per la similitud amb el catalanisme. Com que no es podia fer catalanisme, es feia barcelonisme. Naturalment no era pas el mateix, però era un sucedani que va tenir moltes vessants. Va tenir vessants en el camp llibresc, en el camp editorial, sobretot, és el que més, es feien fascicles d'història de Barcelona, es feien llibres de tradicions i folklore, però
que en el camp de la fotografia és el que va donar més joc en els setmanaris, que és els que els impresos en hueco gravat permetien una qualitat de reproducció important. I el tema bàsic sempre era aquest, era les festes populars, aquí uns nens preparant un foc de Sant Joan, curiosament, en la plaça del Rei, que també ara ens deixa de pedra, però és real aquesta foto. I l'altra és una del Català Roca, de les festes de Gràcia. Però eren els temes recurrents en els quals hi ha fotografies molt bones. N'hi ha alguna també del que en podíem dir fotografies del món dels quadres del Ramon Casas, per entendre'ns, sobretot a revista de gitanos, etc., perquè es considerava també una cosa una mica com folclòrica, era un tipus de misèria que era estèticament agradable i que, per tant, era molt retratable. L'altra de les sortides i vessants per defugir la censura va ser l'esport. L'esport va produir grans fotografies també, algunes que ens han quedat a tots en la imatge. Aquí he posat la cèlebre volada aquesta del gol del... Que m'ajudi algú, que se m'han anat del cap. Ja, mastres, és el gol del... Ningú ja hi ha cap afegit. De l'Evaristo, perdoneu-me, és l'edat, l'Alzheimer ja no perdona. El gol de l'Evaristo va ser en una final, crec, de la Copa d'Europa o la Copa de Campions, que es deia aleshores, no? I va fer aquesta volada que el fotògraf va saber-lo agafar i que va quedar i que en diferents angles i en diferents enquadres es troba avui en dia reproduïda. Però n'hi ha moltes altres, aquesta és una d'altres. L'esport, per tant, va ser per als fotògrafs un altre filó tan important com havia sigut les tradicions, la cultura, les activitats que es feien a Barcelona tolerades i permeses, castellers, etc., totes aquestes coses. I l'altra sortida que va tenir la censura és una que potser no hauria d'estar aquí, però jo ja vaig anunciar-li a nou, Jorge, de què ho diria, però jo crec que és imatge també, no és fotografia, però és imatge i en premsa té una importància molt gran, perquè és una imatge que va poder tenir molt més contingut que no la fotografia en general. El ninot diari no pot començar fins després de la fi de la Guerra Mundial, abans del 45, es troben acudits, però són acudits comprats normalment a agències nazis o italianes, o que venien de diaris directament de Madrid, i podeu imaginar-vos el contingut perfectament. Però després de la Guerra Mundial, quan Espanya comença a fer un cert tomb polític, es comencen a publicar un tipus d'acudits que bàsicament tenen tres noms bàsics, que són el Valentí Castanys, que és un home que ja prové del periodisme d'abans de la guerra i que, com que va fer la guerra al costat del Franco, després de la guerra va poder seguir portant a terme una certa activitat, una activitat important, sobretot en el camp del periodisme esportiu, amb una publicació, es deia l'11, un setmanari, però va començar a fer també el ninot diari. L'altre és en Muntanyola, que és també un altre home que ja abans de la guerra havia començat a fer alguna cosa, i finalment és el Cesc, que és el més conegut de tots i de tothom, que comença ja també en els anys 50 en el diari de Barcelona. Després va anar passant amb altres diaris. Per què he posat alguns d'aquests dibuixos? He posat concretament aquests dos del Castanys i un d'un altre dibuixant que es diu Gip, perquè veiem com retrat donen una imatge de la ciutat. Com que sí que es diu la imatge de la ciutat, he volgut posar imatges de la ciutat. Una és aquesta imatge que segueix sent vàlida d'aquestes tanges que constantment, aquestes rases que ens van obrint en el carrer cada 2x3, perquè no hi ha rases de serveis fetes més que en alguns barris, i sempre s'han d'anar obrint i aixecant. L'altra, que és de tremenda actualitat, que és aquestes terrasses de bars que ocupen tot i que no deixen circular pels carrers. Penseu que estem parlant de diaris dels anys 40, això són de l'any 46 o 47, aquests acudits. Ja eren fenòmens reals. I l'altra, doncs, és un paisatge urbà amb l'Arc de Triomf, etcètera, que en alguns casos serveix inclús millor que algunes fotografies per reconstruir com eren paisatges urbans de la ciutat, aquests dibuixos, perquè els dibuixants ho segueixen exactament de la mateixa manera. I, a més, l'humor permet una certa crítica amb totes les dificultats que hi havia per fer-ho, que no podien fer-se per descomptat per escrit, i amb la fotografia també era molt difícil de fer. Aleshores, ell ja ho ha anunciat, a falta d'una situació de normalitat en la fotografia en aquests anys,
tant perquè no se'n publicaven habitualment com per les dificultats de la censura, de la falta de mitjans tècnics, etc. Els grans moments fotogràfics es concentren, queden molt concentrats i en alguns la riquesa de fotografies doncs, és important. El més important de tots és el Congrés Eucarístic Internacional del 52, que va ser el moment en què, com sabeu perfectament tots, el Vaticà dona la benedicció al règim de Franco, enviant aquí multituds de bisbes, cardenals, plens de púrpura i d'unes capes espectaculars que semblaven desfilers de modes, de tota mena de monges, de frares, de fidels, etc. I la ciutat és ocupada per visitants estrangers per primera vegada des de la guerra, com ho serà després amb els Jocs Olímpics o amb altres ocasions aquestes tan importants. Les imatges que hi ha d'aquella època són espectaculars. Per què? Perquè el règim de Franco li va interessar que hi hagués molta propaganda de l'acte i a l'Església, no diguem, i tots dos junts doncs, van posar els mitjans necessaris per fer-ho, finançant publicacions que ja des d'un o dos anys abans que es fes el Congrés es van començar a anar publicant. Durant els dies del Congrés, un diari que va anar sortint cada dia, que es deia Pax, i sobretot les principals imatges, els que us interessa la fotografia, si trobeu de llibreter de vell un llibre que es diu Àlbum fotogràfic del Congrés, em sembla que es diu alguna cosa així, que col·loca, Crònica gràfica, exactament, del Congrés, és un llibre esplèndid, en el qual el més bo de tot és l'última pàgina, perquè hi ha l'índex de fotògrafs que van fer fotos aquests dies del Congrés, i ja hi són, moltíssims i primeres plumes dels que s'havien pogut salvar de la crema, perquè una cosa que no he parlat i que ens portaria durant hores a parlar és la depuració que hi va haver-hi després de la guerra i, a part de la depuració dels que han de marxar a l'exili, dels que han de passar per presó, camps de concentració, el més interessant és veure els que poden seguir treballant. Per mi han sigut, hi ha alguns casos que són un misteri i que no he aconseguit aclarar-ho per més que ho he intentat. Per exemple, el cas més espectacular per mi és el que em va explicar el català Roca en persona, que és el del seu pare, el pare del català Roca, no sé si es deia català Pic, que va fer, entre altres coses, a part de treballar en el Departament de Propaganda de la Generalitat amb en Jaume Miravitlles, que ja és, durant la guerra, és l'autor d'un cèlebre cartell en què es veu una espardenya aixafant una creu camada de fang i trencant-la, que diu, aixafem el feixisme. Doncs aquest senyor l'any 39 es va quedar a casa seva i ningú li va dir res. Llavors, com és possible? Mentre que altres, per cop haver fet coses molt més insignificants, van anar a la presó o hi van morir o van ser fusellats o van haver de marxar a l'exili. Casos com aquests us en podria explicar un niu, ara no és el moment, però és un tema que realment, en el cas dels fotògrafos, no és tan considerable, perquè n'hi havia menys, com en el cas de la premsa escrita, però que és important. Aquestes, us poso algunes fotos del Congrés per veure la importància que va tenir des d'un punt de vista fotogràfic i sobretot per poder reconstruir com era Barcelona, aquesta plaça de Catalunya amb aquesta creu que van posar aquí al mig, aquesta processó tremenda que va per la Rambla, que ve del Passeig de Gràcia, amb uns mitjans, a més, increïbles. Fer una fotografia aèria ara ens sembla el més normal del món. A l'època era una cosa extraordinària i monopolitzada per aquesta agència que es deia TAF, que era la que feia les fotos per al règim, bàsicament. I aquí doncs, les fan, que era una cosa inhabitualíssima, molt poc corrent. Aquí una foto nocturna d'un bon fotògraf, el Sant Guerrero, que després va treballar a Televisió Espanyola, per una diagonal també que costa molt de reconèixer. Em sembla que en l'anterior aquesta no us l'he comentat una cosa que és molt interessant també per com les fotografies ajuden a reconstruir la ciutat. Aquí veiem l'altar i la multitud de gent doncs, cantant càntics eucarístics, etc. Però a l'esquerra hi ha un edifici que és on actualment hi ha el Corte Inglés de la Diagonal i que era aleshores una altra presó de dones. Bueno, perdó, o sigui, potser és un comentari que he fet una mica masclista, però excuseu, era la presó de dones de Barcelona, un antic convent on durant la guerra havien tancat en els trotskistes i anarquistes i després de la guerra doncs, hi van tancar tota mena de presos, van seguir els trotskistes i anarquistes van seguir-hi, però a més hi van afegir comunistes, hi van afegir tota la gent que era contrària al règim, dones en aquest cas. Aquest convent va anar a terra i van fer-hi el Corte Inglés, però l'edifici aquí el veiem perfectament com està situat. Aquestes són les he posat per una altra qüestió, que és que fixeu aquestes fotos, en general, totes són molt triomfalistes, d'aquesta grandiositat que volien donar del Congrés, però hi va haver-hi alguns fotògrafs
que va anar al detall, aquest detall quotidià, humà, tendre, el de les monges amb les maletes que surten de l'hotel i agafen un cotxe per anar en algun acte, que és una foto del gran Ramon Dimas, i una foto del Brangolí, diem, amb aquesta, que clar, dius, com aquesta gent podia sentir aquest entusiasme, no?, per el legat pontifici, que en el moment que s'anava en el tren, doncs hi era, es va crear una... amb aquests actes es crea un entusiasme que omple tothom i que arriba embriagant a la gent. No falta la gorra del policia entremig posant ordre, per això, eh? Bueno, i un altre al fons, exactament, un en primer pla i un per darrere, estan ben bé controlant la situació. L'altre gran moment, el Congrés del 52, és el 54, quan torna a Barcelona presos gent que havia anat amb la divisió en azul, els falangistes que en Franco es va treure de sobre i va enviar al front de Rússia a combatre contra els nazis, i acabada la guerra, com que els nazis van perdre, doncs els russos els van mantenir allà en presons tremendes a Sibèria, en fi, en condicions terribles, molts van morir-hi, i els que van anar sobrevivint van ser repatriats a Barcelona l'any 54 amb un barco que va arribar a Barcelona, perquè a Madrid no hi ha mar possible que pugui arribar-hi cap barco, i va ser un acte d'una rebuda també extraordinàriament clamorosa d'una multitud que el règim doncs fomentava, però que arribava a encomanar-se molt a tota l'altra gent. Aquesta fotografia del català Roca és extraordinària i parla ella sola. Ja us he comentat que el pare Pérez de Rozas va morir mentre estava treballant fent fotos d'aquest acte. Un altre acte fins fa poc molt oblidat és el Joc del Mediterrani. Jocs del Mediterrani, també no us explicaré ara la història perquè ja se m'acaben a més els 20 minuts, i va ser una cosa que es van inventar com una alternativa en els Jocs Olímpics de manera, diem, regional, o sigui, dels països que donen en el Mediterrani. A Barcelona es van fer els segons l'any 55, es feien normalment l'any abans dels Jocs Olímpics, ara em sembla que es fan l'any després, els pròxims que s'han de fer precisament a Tarragona, i a Espanya em sembla que, a part dels de Barcelona, només n'han fet Almeria un altre any. Per tant, ara seran els tercers que es faran a Espanya, els altres es van fent en altres ciutats. Va ser també pel règim una ocasió de que vingués turisme estranger. Penseu que van venir, a part dels esportistes, doncs tota aquesta corte de gent que sempre porten els esportistes i tots els funcionaris que s'apunten en el viatge pagat per acompanyar els esportistes. Esportistes que, s'ha de dir, només eren homes. És a dir, aquests Jocs del Mediterrani, molta gent ho ignora, no hi va participar ni una sola esportista femenina, és a dir, eren només esports masculins. Però, clar, va atraure a la ciutat molta gent i va ser una ocasió, com havia sigut el Congrés, com havia sigut l'exposició del 29 i com havia sigut l'exposició del 88 i va tornar a ser els Jocs Olímpics, de remodelar la ciutat, amb detalls doncs, que ara no explicaré, però l'estadi de Montjuïc el tornen a arreglar per tercera vegada, fan el que és el pavelló d'esports, pobre, ara ja de pau parat del carrer Lleida, etc. O sigui, una sèrie d'activitats. Aquesta fotografia de sota m'agrada molt perquè és com es cronometrava quan no existien els sistemes actuals, aquests de cronometratge, tant d'un raig làser de quan entra el corredor, aquí no, aquí s'havien de posar un àrbitre per cada corredor i mirar amb el cronòmetre el moment que passava la meta, i el fotògraf va tenir aquest cert extraordinari. Aquí no he posat, fixeu-vos, l'autor de la fotografia, i és interessant això comentar-ho per què, perquè en aquest cas el pool va ser pool de tots els fotògrafs, no només dels Pérez de Rozas, sinó que tots van posar-se d'acord en tots els diaris perquè no podien arribar a tot arreu, i es feien el mateix, es repartien els actes i després es repartien les fotografies, per tant, no tenen signatura. Acabo ja. Un altre dels grans actes que molts de vosaltres ja recordareu, perquè ja està una mica més a prop, és les inundacions del Vallès, que l'interessant és que en aquest cas la imatge es fa paraula. És a dir, és un cas insòlid en què les imatges són imatges no fotogràfiques, no imatges de dibuixos, sinó imatges radiofòniques. A les inundacions del Vallès la gent les va seguir tothom per la ràdio, gràcies a un locutor que s'ho va fer seu, que és el Joaquín Soler Serrano, que era un que feia entrevistes abans a la premsa, però que en aquest cas doncs va fer una recapta de diners extraordinària i va aconseguir que tothom estigués pendent de la ràdio imaginant-se el que passava amb la descripció que ella en feia en paraula. És una altra imatge de Barcelona, en aquest cas del Vallès, fonamentalment, però que es va concentrar a la recollida a Barcelona.
L'altre gran acte, que aquest hi ha una dimensió de foto de mòbil, diem, que és perquè hi ha fotos de tothom, totes les famílies tenen la seva foto de la casa i dels nens retratades, de la gran nevada, per tant, no és una foto professional, tot i que n'hi va bé, sinó una d'això. I acabo amb un tema realment que val la pena reflexionar-hi un moment, que és que, clar, que aquests anys, i molts anys després, no els 40 i els 50, sinó els 60 i els 70, hi ha una cosa que no surt en absolut, una imatge de la ciutat que no surt en absolut a les lluites urbanes, que són totes les protestes que hi havia. Aquestes fotografies són les cèlebres, dos de les cèlebres fotos que va fer Guillem Martínez, no era un fotògraf professional, però era un bon fotògraf, que va entrar expressament amb una màquina de fer fotos i amb carrets en la Caputxinada, que és la fundació del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona, i va fer un seguit de fotos que estan dipositades avui a l'Arxiu Nacional de Catalunya, gràcies a la qual, però aquestes fotos no es van publicar, no cal dir, en cap mitjà, sinó que se les va guardar el Guillem Martínez i amb la democràcia han pogut sortir a fora. Com aquestes, n'hi ha altres fotos, per exemple, de l'Assemblea d'Intel·lectuals de Montserrat, que tampoc es van publicar. Hi ha fotos de la Marxa de la Llibertat que tampoc està publicada, i us estic parlant de l'any 73, 74, 75, i en Franco mor el 75. És a dir, que no estem parlant de la postguerra, sinó que encara l'any 74 i 75, l'any 75, no es poden publicar fotos d'un acte que avui en dia diríem tan tranquil com una cosa, un cicle de conferències que es van fer al Col·legi d'Advocats, que es deien les Terceres Vies a Europa, en la qual van ser la presentació dels principals líders polítics de la transició, el Soler Barberà pel Suc, etcètera. És a dir, les principals figures allà actuen amb autorització del govern civil, però amb prohibició expressa que no es publiqui cap fotografia. Insisteixo, estem parlant dels últims mesos del franquisme. I aquesta foto de l'esquerra, que per mi és una de les fotos més impressionants que hi ha, la tinc ampliada i emmarcada per no oblidar jo tampoc mai, aquesta foto és de l'any 74. El senyor que teniu situat, no sé si la vostra, si aquí a la dreta, aquest senyor d'aquí, el coneixeu perfectament, i va vestit amb camisa blava de falangista de l'any 74, Juan Antonio Samaranch. El de més a l'esquerra, amb ulleres negres, pobre, és l'alcalde Massó, que també li va tocar anar allà a fer el paperot en aquest acte, que és un acte de desagravi d'uns anarquistes que havien posat un petardo en aquest monument dels caïdors, que afortunadament ha estat retirat molt després del franquisme. Aquest monument l'any 2000 encara estava aquí pràcticament, és a dir, que no, va trigar anys a treure's, és una transició molt pintoresca la que hem fet. L'altra és d'una mica més enrere, de l'any 62, però teniu aquí en primer pla el Fraguer Ibarne, també saludant amb el braç. Aquestes coses encara passaven, i no cal dir que aquestes fotos sí que es podien publicar i les tenim perfectament, i gràcies al treball de tots uns fotògrafos, que aquí ja era una nova generació, és el que en diem la tercera generació de fotoperiodistes, que és un tema que ja parlaran altres ponents, i aquí, com que ja m'ha passat el paper i jo m'he passat de llarg, perdoneu si m'he allargat una mica més. Aquí. Bueno, buenas tardes. Yo tengo que hablar en castellano. Y bueno, agradecer a Jorge y al Palau de la Virreina la oportunidad de estar aquí y de presentar este tema, que es un tema muy, bueno, muy, una edad de oro. Se ha bautizado en el propio catálogo. Es un tema interesante porque presenta uno de los momentos más brillantes de la historia de la fotografía en España, que en este caso yo no me voy a referir a la imagen en general o a las cosas así de un modo, no sé, genérico, sino sencillamente a las principales publicaciones fotográficas que tratan sobre la ciudad de Barcelona en el momento en que los libros de fotografía adquieren un protagonismo especial, en el sentido de que pues, en los años anteriores, por motivos económicos y tecnológicos, en España pues, tampoco había unos medios para publicar libros excesivamente buenos y los libros son escasos en relación a otros países, hasta estos años en que el desarrollo económico del país pues, permite desarrollar proyectos en forma de libro.
que es una cosa interesante porque plantea pues, cómo los fotógrafos ya no funcionan con imágenes aisladas, que sacadas de contexto pueden ser manipuladas o pueden ser sometidas a diferentes situaciones, sino que presentan un proyecto coherente donde hay una secuencia, donde las imágenes se presentan en relación a un texto, etcétera, etcétera, ¿no? Y donde ya se puede dar un mensaje cerrado de cara a las circunstancias de censura u otras que se presentan en el país, ¿no? Esta historia empieza con Català Roca, que es el autor del que ya se ha hablado aquí, que es autor de muchísimos libros de fotografía. En el mismo año 54 presenta dos, una de las guías de destino sobre Madrid y este libro sobre Barcelona, que es un libro especial y que plantea de alguna manera así sintética pues esta transición que también se apuntaba antes, ¿no? Pues Català Roca es el hijo de Català Pich. Pues el libro de alguna manera presenta como una transición entre la fotografía de preguerra y la de posguerra y de alguna manera habla de muchas de las conexiones que se pueden establecer entre los dos periodos, ¿no? Yo voy a poner aquí bastantes imágenes, voy a intentar pasar rápido, pero bueno, me parece que esto es interesante porque esto en la exposición es una de las vitrinas, pero claro, el problema que tienen los libros es que hay que abrirlos y hay que pasar las páginas y entonces yo voy a intentar mostrar algunas de las cosas que hay dentro, ¿no? Barcelona empieza así, con una vista panorámica de la ciudad y sigue con otras vistas, donde se presenta pues una otra panorámica con algo más de donde se presenta ese paralelismo, ¿no?, entre las chimeneas y los árboles y la ciudad industrial, donde se pasa a otras escenas más cotidianas, ¿no?, de la ciudad monumental, con los personajes pintorescos y característicos de estos años, ¿no?, como estos policías o estos motoristas que están ahí un poco estáticos y que hablan de un modelo fotográfico que es muy clásico, ¿no?, que es las guías turísticas que se venían publicando desde los años del Patronato Nacional de Turismo, en los años 20, que son publicaciones donde predominan las imágenes únicas, fundamentalmente de monumentos, presentadas pues, intentando dar una imagen, digamos, tópica, ¿no?, de los diferentes lugares, fundamentalmente a través de monumentos y de vinculaciones históricas, ¿no? En el caso de Català Roca existe esto, pero también convive pues, con otras muchas cosas, ¿no? Pues, otro tipo de imágenes que luego veremos repetidas en este tipo de recursos en otros autores como Miserats, donde la propia imagen adquiere un cierto protagonismo al buscar un punto de vista extraño, ¿no?, y los negros aquellos que salen al encuadrar desde un interior un monumento, pero también conviven otras cosas, ¿no?, como por ejemplo esto, que es, bueno, que está aquí al lado, que es un edificio del Gatepac, que no aparecería en otro tipo de guías y que de repente en la Barcelona de Català Roca pues aparece esto, que es una memoria de la arquitectura de vanguardia de anterior a la guerra y es un signo de modernidad y de la convivencia que existe entre los monumentos históricos, los monumentos de vanguardia y la vida que continúa en la Barcelona de la posguerra, ¿no? Entonces, de repente vas viendo a través de esto que la Barcelona de Català Roca es un poco más compleja, ¿no?, que una Barcelona puramente turística, ¿no?, y donde de repente aparecen cosas así, como estas imágenes de puntos de vista extremos, ¿no?, que recuerdan pues, muchas de las fotos que conocemos de la Bauhaus, de Umbo, de Moholy-Nagy o de ese tipo de fotógrafos del periodo entre guerras, donde de pronto hay imágenes que no son monumentales, pero tampoco son informativas, sino que reflejan unos puntos de vista donde lo importante es el fotógrafo, ¿no?, y el punto de vista extraño que nos está dando y que juega pues, con estas sombras tan prolongadas, propias del amanecer, o este tipo de recursos, ¿no? En este tipo de imágenes ocurre también una cosa, que es que no interesan solamente los monumentos, sino que se empieza a anunciar ese punto de vista humanista, que mencionaba también Jorge antes, ¿no?, donde no interesa solamente la ciudad, sino sus habitantes, ¿no? Pues estas escenas de interés humano, digamos, como se hacía en la época, donde aparecen niños, una parada de justo cuando están jugando al fútbol ahí, y este tipo de elementos, ¿no?, de las huellas del tiempo en la ciudad, ¿no?, pues los edificios que han sido destruidos y que quedan solamente sus fachadas, que tienen un punto como de informalista, ¿no?, en términos de la pintura de la época y que de alguna manera pues, conviven estos elementos del paso del tiempo, de los elementos viejos y de la, bueno, de la vida, ¿no?, de elemento humano, sentimental, sobre el que uno puede proyectar pues algo
no sé, no solamente informativo, sino algo empático, ¿no? Donde tú te identificas con esto a través del elemento humano, ¿no? También hay suburbios apuntados o elementos industriales en la Barcelona de Catalá Roca, muy poquito, es una cosa que solamente se apunta y que, en fin, y que no es tampoco lo más importante, pero en fin, se habla de los límites de la ciudad en Montjuïc y en el Somorrostro y en estas fábricas, ¿no?, que apuntan un desarrollo industrial y otras cuestiones no solamente monumentales. Y lo hace de una manera muy clásica, como apuntaba antes, ¿no? Pues al modo de las guías turísticas del Patronato Nacional de Turismo, al modo de, pues, de estos libros clásicos de los años 50, como son los libros de Cartier-Bresson, donde las imágenes se presentan exactamente así, ¿no? Pues una imagen a la izquierda, otra a la derecha, un pie de foto que en este caso se indica en otro lado, y ya está, ¿no? El predominio de las imágenes individuales que se van sucediendo unas a otras de modo autónomo, pues según una concepción muy clásica, ¿no?, de los libros, ¿no? En este caso tenemos dos imágenes, una horizontal que ocupa toda la página o dos verticales que pueden ocupar una cada página, ¿no? Y los libros de Cartier-Bresson funcionan más o menos siempre así, ¿no? En algunos casos hay cuatro imágenes, pero lo que predomina son las imágenes únicas, aisladas, ¿no? De tal manera que la fotografía se entiende como un elemento autónomo, ¿no?, que es un lenguaje en sí mismo, ¿no? El libro de Catalá Roca plantea esta primera aproximación a la modernidad, ¿no?, en la Barcelona de la posguerra, y tiene su culmen, digamos, en el último libro de Barcelona, el siguiente gran libro de Barcelona, que es el de Barcelona Blanco y Negro de Miserach. En medio se produce un experimento bastante peculiar y bastante interesante, que es la colección Palabra e Imagen, que edita la editorial Lumen a partir del año 62, y que, bueno, tiene un desarrollo bastante amplio y sería un poco largo de contar, pero que es muy, bueno, es uno de los grandes proyectos de fotografía desarrollada en libros, ¿no?, de estos años. Varios de estos libros tratan sobre la ciudad de Barcelona. Por ejemplo, este, que es Toreo de Salón, de Oriol Maspons y Julio Viña, que presenta estas vistas, ¿no?, de una escuela de toreo que lleva un señor llamado Manuel el Extremeño en Montjuïc, y que en el caso al presentarse en forma de libro adquiere una cosa un poco peculiar, porque va acompañado de un texto de Camilo José Cela que comenta y ficcionaliza la historia que cuentan las imágenes, ¿no?, de tal manera que el libro no es un libro documental, sino que se entiende como una historia autónoma de ficción, donde Cela adquiere un protagonismo enorme, como siempre le sucedió a lo largo de su vida, ¿no? En este caso, pues tenemos estas imágenes que, sacadas de ese contexto, podrían ser documentales o podrían hablar de cómo es la vida popular en determinados lugares de la Barcelona de la época, y que tienen este carácter así muy espectacular, ¿no?, pues en esta escuela de toreo de salón en las calles, ¿no?, donde captan este tipo de instantáneas, que Cela ficcionaliza, ¿no?, donde ya van apareciendo los elementos populares junto a elementos de la sociedad de consumo, ¿no?, pues los anuncios de Coca-Cola u otras cosas que no son tan castizas como aparecen en otras ocasiones. Esta foto espectacular, ¿no?, del tipo ahí a punto de no se sabe qué. Y bueno, en este caso, esto es interesante porque el libro es del año 63, en realidad las fotos son por lo menos 5-6 años anteriores, porque aparecen publicadas en este reportaje de Gaceta Ilustrada, en julio del 58, donde se cuenta exactamente la misma historia. Bueno, no se cuenta la historia de este señor, de Manuel el Extremeño, desde un punto de vista periodístico, ¿no? Y van apareciendo fotos, perdonad que la imagen no es muy buena, pero van apareciendo algunas fotos en color y otras de las mismas que aparecen en el libro de Maspons y Ubiña, por ejemplo, estas dos, que aquí aparecen de un modo periodístico, contando una historia de alguien que está desarrollando esas actividades en Montjuïc y que luego Cela ficcionalizará, no sé si lo he dicho bien, inventándose la historia de este tipo de personajes que, en fin, que viendo las caras y, en fin, pues son lugar de burlas terribles por parte de Cela, ¿no? Y vuelven a aparecer estas mismas imágenes. Entonces, claro, el juego de los libros de Lumen es interesante en este sentido, ¿no? Porque en muchos casos son imágenes previas que se reciclan para luego los libros, para que luego en los libros se genere un relato de ficción, ¿no?, a través de la colaboración del escritor y el fotógrafo. De manera que no son fotografías
autónoma, sino que son una obra donde el diseño, la literatura y la imagen forman un conjunto relacionado entre sí, ¿no? La misma serie aparece aquí en el año 60, publicada en Azal, que en este caso no está la imagen, pero bueno, aparece como un mosaico de imágenes, ¿no?, donde van apareciendo diferentes escenas así muy vivas de la actividad de este señor. Y en la página siguiente, que no la tengo aquí proyectada, es una cosa curiosa, porque se dan los horarios de Manuel el Extremeño y se dice que si queréis aprender toreo, pues entonces en el bar no sé cuántos, a las 6 de la tarde los miércoles, están dando la lección y luego la lección práctica se da en la calle, ¿no? Entonces, pues todo esto aquí tiene un carácter puramente documental, ¿no? Y se ve que, bueno, que tiene bastante difusión, tanto en medios nacionales como en revistas especializadas en fotografía de escasa difusión, pero muy importantes como Azal. El libro más conocido más polémico de Palabra e Imágenes, Izas, Rabices y Colipoterras, de Joan Colom y Camilo José Cela también. En este caso, también Cela adquirió un protagonismo tremendo en el proyecto. Esto también es muy conocido y yo no sé si se va a hablar en otra ocasión, o sea que tampoco es el momento de extenderse, pero en fin, aquí tenemos una mujer que es parte de este reportaje de Colom, conocido porque él lo realizó con cámara oculta en el barrio chino de Barcelona, intentando ocultarse, de manera que los personajes estaban fotografiados sin saber que estaban siendo fotografiados, y entonces así captó pues, un montón de imágenes de la vida popular o de la vida, de la mala vida, digamos, en estos barrios de Barcelona, ¿no? Sobre este amplio reportaje de Colom, Cela solamente seleccionó fotos de prostitución y escribió una serie de relatos tremendos en torno a este tema, ¿no? El asunto es muy conocido porque acabó con un conflicto en concreto con este personaje, que es la primera y más joven de las retratadas, que aparece aquí y que resulta que ella se vio en el escaparate o en algún lugar, localizó el libro, vio que estaba ahí, no sabía que había sido fotografiada, no sabía que habían publicado eso y sobre todo no sabía que habían escrito las bestialidades que Cela había escrito sobre ella, siendo una de las mejor tratadas del libro, y entonces denunció al fotógrafo, al escritor y a la editorial, y el asunto acabó en juicio. De modo que, en fin, fue un asunto sonado en la época y que acabó de modo tan tremendo como se puede ver aquí en Por qué, Semanario Nacional de Sucesos y Actualidades, donde, no sé si se lee bien, pero arriba se dice la situación tremenda de la pobre Eloisa López Gadeo, que según este periódico sensacionalista, se encuentra en la situación de cuando un personaje se revela contra su autor. Eloisa pide 1 millón de pesetas a Cela, el autor y tal, por haber publicado esto. Entonces, de repente, claro, al ficcionalizar Cela las fotografías de Colom, resulta que la pobre mujer que había sido fotografiada se convierte en un personaje de ficción de Cela, como si fuera uno de estos personajes de Unamuno, ¿no? Que está luchando contra su escritor y, en fin, se convierte en un juego de ficción y de realidad un poco, no sé, un poco turbio y con un humor muy negro y, en fin, una cosa tremenda, ¿no? Porque, en fin, luego la historia que se cuenta en este periódico de la vida de esta mujer, pues es un poco duro, ¿no? Bueno, pues este es otro modelo que también ha sido muy difundido, también Joan Colom colaboró en prensa, también este reportaje aparece publicado en Azal, en fin, este es uno de los reportajes más conocidos de estos años y que adquirió una popularidad enorme, ¿no? Pues el asunto empieza con Eloisa, que es la más joven de las retratadas, y acaba con estas mujeres ya más mayores que para Cela son como una vanitas, ¿no? Como una especie de cosa así que recuerda, en fin, lo duro que es esta vida y otras cosas así moralizantes, y que acaba, pues, nada más y nada menos que con una portada de La Codorniz en el año 64, donde no se menciona nada, pero se representa claramente a los personajes de Colom en portada de La Codorniz, lo cual habla de cómo influye esto también a la cultura visual de estos años, ¿no? Y cómo tiene una difusión bastante grande en este tipo de ámbitos, ¿no? Aunque sea en chistes o en otros lugares. Claro, esta vida negra, esta vida subterránea de Barcelona no aparece en las guías turísticas,
aparece algo de la vida industrial en la Barcelona de Català Roca, pero no aparecen todas estas cosas, y poco a poco pues, va habiendo otros libros que lo anuncian, ¿no? Aquí solamente menciono esta guía de Barcelona de Oriol Maspons con dibujos de Cesc, donde se habla de una Barcelona pintoresca, como en estas fotos, pero también se habla de una Barcelona de una vida nocturna y de otras cosas. O en la Guía Secreta de Barcelona de Carandel, del año 74, donde vuelven a aparecer este tipo de imágenes, quizá con menor calidad, pero también donde se vuelven a plantear los mismos temas, ¿no? Bueno, esto sería un poco más largo de explicar también, porque la prostitución está oficialmente prohibida en España a partir de finales de los 50, de tal manera que, pues que todos estos asuntos no se pueden reconocer en público y muchas de estas mujeres se vieron obligadas a ejercer de camareras en diferentes lugares cuando en realidad estaban ejerciendo de otra cosa, y entonces hay todo un juego aquí entre lo que se puede contar y lo que no se puede contar y las lecturas que se le dan a esto, que es complejo, ¿no? Y que poco a poco se van haciendo públicas de manera más clara, ¿no? Esto, bueno, esta no, debería tener la portada, pero no sé por qué no tiene la portada. Esta es otra de los libros de palabra e imagen, que es Luces y sombras, y sombras del flamenco, de Colita, con texto de José Manuel Caballero Bonal, que es un libro sobre sobre un gran ensayo sobre flamenco. Es uno de los últimos libros de palabra e imagen, está publicado en el año 75, aunque las fotos son muy anteriores, son del año 63, 62, entonces todas estas fotos corresponden cronológicamente con las de antes, aunque el libro es de publicación muy posterior, y viene a ser otra visión, que en este caso ilustra un ensayo, pero viene a ser otra visión de una Barcelona en cuyos suburbios, en cuyos periferias, perviven determinadas tradiciones de una cultura ancestral, gitana, donde hay grandes personajes de la cultura. Pues en el libro aparece Vicente Escudero, aunque no tengo yo claro si esas fotos son de Barcelona o no, a lo mejor sí, o en estas, que sí que son del Somorrostro, donde van apareciendo pues, este tipo de visiones que complementan, ¿no?, la visión anterior de la cultura popular, ¿no?, de los chiquillos estudiando toreo de salón en Montjuïc, o de los gitanos que viven en el Somorrostro y que donde se perpetúan, ¿no?, determinadas maneras de comportamiento y determinadas formas culturales, ¿no? Aquí tenemos esta o esta otra, y a lo mejor la portada aparecerá luego porque se ha desordenado, o yo qué sé. Bueno, la foto es muy mala, pero me disculparéis. Este es otro de los libros de Barcelona publicado en Palabra e Imagen, Los cachorros, de Vargas Llosa, con fotos de Xavier Miserach, del año 67, donde se produce otro juego entre realidad y ficción muy interesante, porque se trata de un libro también basado en hechos periodísticos, escrito por Vargas Llosa, que entonces vive en París, pero está escribiendo sobre Lima, y entonces Miserach decide ilustrarlo en Barcelona. Entonces se produce un juego donde según las críticas de la época, lo que plantea el libro es una cierta universalidad del mensaje, porque en realidad las clases medias y la vida adolescente es equivalente en Perú o en Barcelona o en donde sea, y se está produciendo una cierta homogeneización de la cultura. Y en este caso pues, trata de un modo de vida radicalmente distinto, ¿no? Ya no de esa vida popular que se veía en el libro de Oriol Maspons o en el de Colita, sino de una vida de clases medias, que empiezan a disfrutar de otro tipo de prácticas, que bailan, que están en la playa y que, en fin, anuncian pues, un tipo de vida muy distinto, ¿no?, que es el que luego desarrollará Miserach en su siguiente libro, que es Costa Brava Show, que anuncia muchos de los elementos del pop y de otras cuestiones así parecidas a estas, ¿no? Y esto nos conduce al gran libro de Miserach, que es del año 64, es tres años anterior a este que hemos puesto ahora, ¿no?, al de Vargas Llosa, que es Barcelona Blanco y Negro, donde se vuelve a hablar de la ciudad de Barcelona de un modo muy distinto al de Català Roca, por varios motivos. En primer lugar, por motivos técnicos. O sea, esto es un hueco grabado espectacular con unos negros densísimos y unos blancos que se funden con los del papel y con unas fotos muy quemadas, que yo tampoco tengo claro si está hecho conscientemente o por deficiencias técnicas, pero el caso es que resulta muy expresionista, ¿no?, en relación a la pintura de la época, ¿no?, con estas figuras así completamente idas, ¿no?
que enlaza con una de las grandes referencias de la fotografía de la época, que es la fotografía subjetiva, ¿no? De Otto Steiner y ese tipo de prácticas, ¿no? Que ya no son tan documentales y que hablan de otro tipo de prácticas, ¿no? En el libro se mezclan muchos elementos, está compuesto por Rafols Casamada y se van mezclando pues, imágenes de ciudad con imágenes de gente, con detalles, con otros elementos, en un montaje muy dinámico, que no tiene nada que ver con el de Català Roca, sino que es un montaje donde se hace un collage de imágenes ampliadas, reducidas, recortadas, compuestas para el libro, de tal manera que lo que adquiere protagonismo no son las imágenes autónomas, sino el libro como tal, ¿no? como un lugar donde las imágenes adquieren una secuencia y una manera de reproducirse que no se podría ver en las imágenes aisladas, ¿no? Bueno, la exposición de Miserats del MACBA ha sido un testimonio de esto, por otros motivos, pero bueno, esto ya estaba de alguna manera anunciado aquí, ¿no? En este tipo de composiciones, ¿no? Donde hay un poquito de texto y este tipo de composiciones donde las imágenes están directamente recortadas, ¿no? Pues aquí veis una en horizontal, el chaval este que también habla de suburbios y tal. En otros casos, imágenes aisladas, que adquieren un protagonismo total, ¿no? Esta es una de las imágenes más célebres de Miserats. Y el libro oscila entre esas dos cosas, ¿no? Según la propia explicación de Miserats. Entre la secuencia cinematográfica, tipo William Klein, como dirá él, luego pongo una imagen de William Klein, o tipo de Family of Man, y las imágenes aisladas que remiten al modelo anterior, ¿no? De Català Roca o de otros, ¿no? Y entonces el libro oscila ahí, no es demasiado oscila entre las dos maneras de trabajar. Aquí tenemos este tipo de encuadres como los que habíamos visto en Català Roca. La gente, ¿no? El tema humano siempre está presente. La segunda parte del libro se llama Los barceloneses, o sea, trata solo sobre gente. O sea, el tema del humanismo está muy presente en esto. Y este tipo de secuencias que son algo como cinematográficas, ¿no? Que tienen un punto de pequeñas narraciones y que dan ese elemento de empatía, ¿no? o de vincularse con determinados personajes que aparecen en el libro y que remite al modelo, por ejemplo, de William Klein en este tipo de páginas, ¿no? Donde van apareciendo este tipo de narraciones de casi cinematográficas, ¿no? Como una secuencia de fotogramas y luego la foto aislada grande donde lo importante es la relación con la gente, ¿no? Que se plantea aquí. Entonces, este modelo que amplía, recorta y donde las imágenes se componen en una especie de collage o con una composición muy flexible en la página del libro, es el que se empieza a dominar a partir de Family of Man en el año 55 y del Nueva York de William Klein en el 56. Ese es el libro de Xavier Miserats, que marca ese modelo humanista, y termino solamente mencionando lo que va a venir después, que es muy distinto y que, por contraste, a lo mejor ayuda a explicar qué es lo que ha sucedido aquí, que son los libros de los años 70, donde ya no existen esos grandes formatos ni ese hueco grabado tan espectacular, o sea, ese modelo desaparece, bueno, no desaparece, pero deja de predominar en los años posteriores y empiezan a surgir otro tipo de cosas, ¿no? Que solamente viendo las vitrinas de esta exposición, pues se ven los enormes formatos del libro de Miserats frente a pues, este tipo de composiciones mucho más populares, mucho menos sentimentales y donde las cosas se cuentan de otra manera, ¿no? Por ejemplo, aquí, en Arquitectura y lágrimas, de bueno, Oscar Tusquets y Leopoldo Pomés y bueno, todo un colectivo de fotógrafos que trabaja sobre temas de mobiliario urbano, de urbanizaciones, de clase media, de un modo muy neutral, muy documental, que más bien recuerda a los libros de Édouard Rouget o algo así, ¿no? que a este tipo de fotoperiodismo, y donde lo reflexivo y lo informativo es mucho más importante que esa empatía que generaba el modelo anterior, ¿no? Aquí no hay nada sentimental ni nada de otro tipo, ¿no? O, por ejemplo, este último caso que traigo aquí, que es del año 77, donde también con una composición mucho más modesta, un colectivo, no un fotógrafo, Fotofat, donde están presentes mucha gente, entre ellos Joan Fontcuberta, que se ven trabajos de juventud donde aparecen cosas que a veces no son esperables, dedicado a las pintadas en torno al referéndum del año 77, ¿no? Un trabajo documental muy puro donde
tampoco hay nada más que pues ese tipo de documentación sin más elementos retóricos o con una retórica muy de la neutralidad y de la documentación, pero que anuncia lo que no aparecía en las otras fotos, ¿no? Que es la política, las luchas urbanas, pues todos los conflictos que hay más allá de ese modelo más sentimental o más humanista que dominó en los años 70, digo, 50 y 60. Y con esto se plantea ese otro modelo que puede servir para explicar un poco más en el anterior y lo dejo aquí para no alargarme más. Abans de començar, agraïments al Jorge Ribalta per permetre aquest ball o aquest anar des del polígon industrial al polígon residencial i establir relacions. I també al Fernando Marzà per una classe magistral que em va fer a Montbau fa 15 dies, magistral, i alhora a la Neus Moyano i al senyor Amat, residents a Montbau. I amb ells vam parlar de la configuració, de la narrativa que s'ha creat al voltant, en concret, de Montbau. Començo amb més qüestions que certeses, també ho dic, perquè tot això ha sorgit preparant, una part no, però una altra part sí que ha sorgit preparant la trobada d'avui. Intento anar molt ràpida. La situació a Barcelona als anys 50, quan es fa el nou pla d'urbanisme, parteix a la base d'aquests dos grans buits que hi ha a la ciutat. D'una banda, l'esquerra de Montjuïc, i de l'altra, tota la banda de Besòs, des de mar fins a muntanya. I aquests seran els dos grans eixos on es situaran, d'una banda, els polígons industrials, fonamentalment en el sector oest, que seria Zona Franca, i els polígons residencials majoritàriament a la banda de l'est. Aquest és el pla de zonificació. El director en aquells moments del pla és el Soteras Mauri, arquitecte que també fa el Palau d'Esports, que ha sortit abans. I fixeu-vos-hi amb els colors blaus, que és la zona industrial, molt centrada al voltant del que seria darrere de Montjuïc, tota la Zona Franca, una part en el que seria Bon Pastor i part també del Poble Nou, i pujada de la Zona Rosa, que serien els espais residencials, que el pla del 53 preveu com a residencial, que seria, d'una banda, tota la zona situada a la vora del Besòs, i l'altra, que d'aquesta no en parlaré, que seria la que se'n va, diguem-ne, per tota la zona de l'Hospitalet i el Llobregat en amunt. Aquesta és una imatge, no puc parlar de tots els polígons o industrials o residencials, he centrat en dos punts. D'una banda, Zona Franca, i dins de Zona Franca una empresa, SEAT, i de l'altra banda, el polígon dels polígons residencials, el polígon de Montbau. Amb la característica que els dos, tant l'industrial com el residencial, a Montbau, d'alguna manera es converteixen en buques insígnies. D'una banda, la SEAT, de la industrialització que pretén el règim franquista, i de l'altra, Montbau, buque insígnia, diguem-ne, de la política de construcció d'habitatge popular. Continuem. Zona Franca. Aquí teniu la imatge del delta del Llobregat, zona agrícola desconnectada de qualsevol trama urbana, i les naus i naus de la fàbrica SEAT, inaugurades el 1952, i al davant, no sé si podeu veure un edifici. No hi arribo. Hi ha davant les naus hi ha un edifici molt bonic, que era l'edifici d'oficines del FISAC, enderrocat fa exactament 6 mesos, és a dir, ja no existeix aquest edifici. En aquesta zona industrial, el que interessa demostrar és, diguem-ne, la capacitat tecnològica d'aquesta indústria
I la fàbrica, la imatge fotogràfica, fonamentalment pel que fa a fàbrica, s'expressa o es divulga a través de publicacions de la pròpia empresa. Això és un llibre de l'any 53, crec, de SEAT, i aquí tenim aquestes grans perspectives de les cadenes de muntatge. I ara entro en un dels edificis, m'atreveixo a dir, més interessants de la dècada dels 50, que és els menjadors de la fàbrica SEAT, dissenyat per César Ortiz Echagüe, que era fill del director de SEAT. He de dir, director de SEAT, que a més de ser un dels fundadors de l'empresa aeronàutica Caça, també era fotògraf, i parlaré de la vinculació. No pretenc fer la història de SEAT, ara vull arribar a un punt que seria com juga la imatge fotogràfica en un cas molt concret, que seria aquest edifici. Per sort, encara es manté tal qual era amb la seva funció primigènia, i que va ser dissenyat el 1956, s'inauguren els menjadors de SEAT. És una imatge, com veieu, del Català Roca. És una altra imatge que la característica fonamental d'aquest edifici de menjadors és que és una estructura en alumini. La fonamentació de les naus de SEAT, de totxo, havia estat caríssima perquè és zona del Taica, i llavors la construcció, diguem-ne, de les directrius del programa que José Ortiz Echagüe, director de la SEAT, dona a l'equip que haurà de dissenyar aquests menjadors, que és César Ortiz Echagüe, ho he dit abans, però també Manuel Barbero i Rafael de la Joya. La idea és fer una edificació amb costos de cimenta, dels fonaments que siguin el mínim possible. Llavors, és estructura d'alumini. Estructura d'alumini que combina també en alguns moments amb el totxo, però tot l'element estructural és alumini. Més imatges impressionants de Català Roca, i amb aquestes imatges tan impressionants que contrasten probablement amb la lleugeresa, sutilitat i altres adjectius que en aquests moments no puc dir, però que comentàvem abans de començar, són uns edificis molt, molt sutils. L'equip guanya el primer Premi d'Arquitectura Reynolds als Estats Units. I llenço la pregunta. Fins a quin punt, sense menys tenir ni molt menys, la feina de l'arquitecte, fins a quin punt la imatge fotogràfica va influir en la, diguem-ne, en el reconeixement o per obtenir el primer premi? Tinc preguntes, no tinc gaire respostes, perquè certament amb aquesta imatge no hagués guanyat un premi. Aquesta imatge és quan el vicepresident de l'empresa Reynolds, diguem-ne, ve i reconeix la feina feta als menjadors. És César Ortiz Echagüe, és el personatge que era de la dreta. Continuem. Entrada als menjadors, que torno a repetir, continuen en la seva funció primigènia. Felicitem-nos i esperem que per molts anys, perquè el patrimoni arquitectònic en aquesta ciutat, especialment aquell que no és modernista o manchesterià, no té massa interès. Han desaparegut veritables joies d'arquitectura als anys 50 i 60. Vull, incís, crec que en l'arquitectura de Barcelona als anys 50, l'arquitectura més moderna es fa a les fàbriques, i aquesta arquitectura més moderna s'instal·la als suburbis, no al centre de la ciutat. La modernitat arquitectònica, parèntesi, cada època defineix la modernitat com vol, però la modernitat arquitectònica a Barcelona als anys 50 s'instal·la als suburbis. Després d'haver aconseguit el premi, l'equip d'arquitectes viatgen als Estats Units i es troben amb Mies van der Rohe. César Ortiz Echagüe sempre ho ha reconegut, la seva admiració per
l'obra de Mies van der Rohe, aquí als laboratoris de SEAT, que continuen dempeus també i reconeix la influència. SEAT hi ha un moment, la factoria, als anys 57, que fa un salt cap al passeig de la zona franca, abandona el que és estrictament la zona industrial i es situa en aquest edifici interessantíssim, el passeig de la zona franca, és l'escola d'aprenents de SEAT. Aquest, el nivell de protecció, i ho dic, per si hi ha algú de patrimoni, és un nivell baix. Per tant, de moment, és una escola que l'altre dia, més per televisió, deien que hi ha moltíssima demanda, perquè cada vegada, amb això dels canvis de plans, el batxillerat, diguem-ne, està més vinculat a l'empresa, hi havia bufetades per entrar al que és l'escola professional de SEAT. Doncs bé, aquest edifici té un nivell de protecció, perdó, crec que bé, per tant, no és garantit al 100%. Us interessen els noms dels arquitectes? Sí? Un moment, no m'ho sé de memòria. Això és del Manuel Barbero i Rafael de la Joya. S'havia construït, però no he portat cap imatge, els habitatges SEAT, construïts per Bosca i Maric. Continuo, vaig malament de temps, no? Vinga. I ara anem a l'edifici potser més conegut, a nivell de més visible, que seria l'edifici Magatzem, que també fa de SEAT, que també fa César Ortiz Echagüe, amb la col·laboració de tres arquitectes, i imatges de Català Roca. Català Roca fa una magnífica imatge, la que hi ha a l'exposició crec que no és exactament aquesta, però és similar. Però aquesta és tant l'edifici Magatzem, com això és any 59, com l'edifici d'oficines a l'esquerra, el propi edifici s'emmiralla en el llac i d'alguna manera podríem parlar de què és els nous arcs de triomf que parlava el Rafael fa a la primera sessió. Això es constitueix en la imatge una mica de més visible de l'entrada o sortida de Barcelona des de l'aeroport. Per tant, juga un paper l'arquitectura, en aquest cas també l'empresa i el fotògraf, de crear una imatge de marca. Aquest edifici al davant, i Català Roca no ho va treure, és una imatge de la Núria Trepat. Tenia, perquè ja no existeix, una magnífica escultura, que era l'única escultura que la ciutat de Barcelona ha dedicat a l'Ildefons Cerdà. Magnífica escultura que, paf, als anys 70 va desaparèixer i que em sembla que no hi és enlloc. Sí, i era molt bonica, era formigó amb tub. També és interessant, porta a reflexionar, i ara no faré tot el... Però, la d'allò li fa nosa en el Català Roca, l'escultura li fa nosa per captar allò que ell vol. I cal dir que és l'any 59 quan per primera vegada es torna a recuperar aquell personatge absolutament oblidat, l'urbanista Cerdà. Picats contra picats en els edificis industrials, picats i contra picats també en un dels primers polígons, si es pot dir, residencials. Això és una imatge de Leopold de Plasencia, del barri de... Ai, ara em surt el nom. Via Trajana, però té un nom. Berneda, Via Trajana. No existeix actualment. Llavors, aquest conjunt, el patronat el va construir en un temps rècord, de la mateixa manera que es construïen en un temps rècord les fàbriques. Entre 1952 i 1953, en un any, el patronat de l'habitatge construeix 900 habitatges d'aquest estil, Berneda, a la Via Trajana. En la memòria descriptiva del projecte es parla que l'objectiu d'aquest conjunt és alojar a innúmeres famílies
que hoy viven hacinadas en pésimas condiciones materiales que dan como resultado una amoralidad que ni nos atrevemos a describir. El tema de la moralitat i del mogollón té molt recorregut. Acabaré amb aquest tema. Una imatge, una altra vegada, de lluny de qualsevol diguem-ne, trama urbana. Aquest és el barri a l'inici de la construcció. No ho recordeu, això, la Verneda? Digue'm. És el que han refet. Exacte. Però... Sí. I arribem al polígon per antonomàcia, que és Montbau. Montbau també existeix diguem-ne, lluny de qualsevol trama urbana, però amb el patronat, quan es planteja de fer el barri de Montbau, el polígon, en alguns moments es nomena polígon, en d'altres ciutats satèl·lit, en altres té noms diversos, i no és per atzar. Abans de fer el projecte, envia diversos arquitectes a fer un viatge per Europa per veure el que altres ciutats estan fent a nivell de reconstrucció. Europa viu la reconstrucció de la Segona Guerra Mundial i Barcelona viu també una mena de reconstrucció. Els arquitectes arriben fonamentalment a Holanda, Amsterdam, però sobretot Berlín, perquè Berlín en aquells moments se celebra l'Interbau en 1957 i interessa molt veure l'arquitectura més moderna perquè fa referència a habitatge públic. Amb aquest bagatge es fa el disseny del barri amb les arquitectures més modernes. Aquí jo vull tornar a insistir. La modernitat arquitectònica a Barcelona, si el 52 s'instal·lava en un suburbi industrial, en els anys 57, 58 i 59 s'instal·la en un altre suburbi, però suburbi al cap i a la fi. I això en la història urbana de la ciutat de Barcelona no s'acostuma a explicar. És a dir, predomina la perspectiva, la visió, el discurs o la narració de que la modernitat arquitectònica apareix en altres llocs. Per tant, diguem-ne que a nivell d'innovació arquitectònica, d'innovació urbanística també, es planteja en aquest magnífic barri de Montbau. Ara bé, una cosa és la modernitat arquitectònica. Un incís molt breu. En la història de la fotografia d'aquest país, en termes generals, no hi ha imatges d'interior. És impossible, de debò, porto anys buscant certes imatges d'interior i no hi ha manera. El màxim que arriben és aquesta imatge d'autoria desconeguda i crec que també... No, crec que no, és Montbau. I a més crec que fa referència a la part de la cuina. Però aquí diguem-ne que no hi ha constància dels interiors, amb alguna excepció. I ara entrem, enmig d'aquesta arquitectura tan moderna, a parlar del subjecte que habitarà el polígon, que seria un subjecte que, en aquest cas, és retratat, carregat, porta els paquets a sobre i tornem amb el tema clau, hacinamiento. És a dir, l'arquitectura és molt moderna, però l'habitatge del polígon modern continua hacinado. Per tant, aquí hi ha una voluntat de crear discurs sobre la persona que viu al suburbi. Era pregunta, però ara m'ha sortit afirmació. Per què? Perquè si comprovem les dades de qui va a Montbau van fonamentalment persones que, és a dir, són cooperatives que han muntat la Puntual, els funcionaris municipals, la Guàrdia Urbana, la Cooperativa Graciense Viviendas, la Puntual, funcionaris de l'Institut Nacional de Previsió, jefes i oficials de l'Ejército.
Però sigui qui sigui, la qüestió és, i a l'esquerra teniu el nom dels arquitectes, sigui qui sigui, en definitiva, la imatge és aquest amazacotamiento, aquest hacinamiento. Quan la imatge es produeix des de l'interior del suburbi, i aquest és un altre suburbi, això és Viviendas del Governador a Verdum, la imatge és tot una altra. Llavors és des de, és a dir, és la narració feta per persones que viuen al suburbi, no hi ha hacinamiento, i és una de les poques imatges on apareix un interior i especialment una cuina. La cuina al suburbi, en la majoria de polígons, com són espais tan reduïts, són espais que feien cuina menjador. Això que avui en dia és tan modern, però que a l'època s'associava a barraca i era absolutament denigrant. Doncs bé, amb això crec que... I un altre agraïment al Jorge, un fantàstic autor, que és l'Stewart, Steve Stewart? Ai, perdona, ara m'he liat. Steve Edward. La lectura que ell fa de com, d'alguna manera, totes aquestes imatges anteriors, l'únic que fan és reinforçar la Barcelona central, les classes hegemòniques, i són una qüestió de poder. És aquí on el discurs gràfic i també diria moltes vegades textual dels propis documents de les institucions públiques, però també de literatura, han conferit al suburbi amoralitat que ni nos atrevemos a descriure. I aquest estigma, avui en dia, en molts suburbis de la ciutat de Barcelona, encara continua i ha costat molt de llevar-los en alguns altres. Amb això acabo. Hola, sí. Bueno, una mica per obrir el debat i una mica polemitzar una mica. Sí, me passo al castellà, no? Sí, ja me planteaves com bueno, que la premsa no refleja la realitat, sinó una certa imatge oficial, no? Me gustaría plantear, digamos, este argumento en contrapunto a lo que ha presentado Javier, en qué medida en estas representaciones de la vida popular en la Barcelona, del barrio chino, de los jóvenes que aprenden a torear, de incluso, como tú señalabas, la aparición en el libro de Català Roca en el 54, ya de, digamos, de todo, y una iconografía que remite a la preguerra y que anuncia precisamente este otro tipo de imágenes y demás. Hay un, digamos, un contraargumento a lo que plantea Jaume, es decir, en la medida en que efectivamente estos libros visibilizan una vida, digamos, una cierta vitalidad de las clases populares, una cierta dignidad, una cierta vida al margen de esta imagen de la oficial, ¿no? Incluso el libro de Colom, ¿qué significan estas representaciones de las prostitutas en el contexto del régimen? Es decir, ¿es esto un ataque, es una crítica, etcétera? No sé, digamos, ¿cómo lo interpretar políticamente, digamos, la fotografía de esta nueva vanguardia, ¿no?, en el contexto de la dictadura? Y en relación a Isabel, la cuestión, claro, tú nos has mostrado, digamos, la aristocracia de los polígonos, ¿no? Es decir, que también esto, Montbau es como el gran escaparate de las políticas del patronato municipal de la vivienda. No es, digamos, representativo tampoco de todos los polígonos que se construyen en la época, es, digamos, el mejor, el más rico. Y como hemos visto también, los aspectos interesantes de la composición de los habitantes son, bueno, digamos, pequeños funcionarios, pequeña burguesía, no necesariamente son la clase trabajadora inmigrante que viven las chabolas, etcétera, ¿no? Es decir, que también hemos, aquí has también presentado una imagen muy favorable, muy positiva de la periferia, incluso defendiendo esta idea de que digamos, la modernidad está en la periferia, no está en el centro. Es decir, contrariamente a este estigma tópico un poco de que la periferia es el espacio
de la, de los desplazados, del barraquismo, etc. ¿No? Es decir, no es así, es decir, hay una modernidad, la moneda más radical de los 50 está en la periferia. Por tanto, o sea, un poco, querría un poco escenificar este debate en estos términos, de en qué medida no se puede producir una representación de estas clases populares y de formas de vitalidad, quizá de resistencia, etcétera, entre la dictadura, o si se puede, ¿no? O cómo interpretar ideológicamente a la nueva vanguardia, si realmente hay una crítica a un discurso crítico. Esto sí funciona. Claro, yo creo que aquí hay varios niveles, ¿no? Varias cosas distintas. Claro, no es lo mismo los grandes diarios, arriba, ¿no? Massachs y otros trabajaban para arriba, Catalá Roca, yo creo que también. Donde, claro, esto tiene una difusión masiva, tiene una serie de circunstancias que hacen que el control yo creo que es bastante mayor, ¿no? Aunque habría que ver, porque no sé si alguien ha analizado lo que publica esta gente en arriba. O sea, eso, ellos en Afal hay algún artículo sobre estos periódicos, pero que yo sepa nadie se ha metido ahí. Entonces esto lo digo un poco con precaución. Pero claro, no tiene nada que ver publicar eso con publicar en Afal. O sea, Afal es una revista que tiene una difusión escasísima y que se publica en Almería y en fin. Entonces, claro, de repente en los lugares periféricos te encuentras que se produce un determinado tipo de representación que evidentemente en otros lugares de difusión masiva más oficiales serían imposibles. O sea, esto, no sé, todo tiene, o por lo menos tiene otro tipo de interpretación que tiene que ver con el paternalismo, con la cosa social, con tal. Al libro de Cela le pasa eso. O sea, Cela es un personaje muy influyente y en parte el libro yo creo que se publica por él. O sea, digo, Esther Tusquets cuenta que Cela se encarga de gestionar las cosas con el ministerio para conseguir publicar el libro. Y claro, todo el libro de Cela se presenta de un modo súper ambiguo como una narración moral. O sea, al final su libro es una vanitas sobre lo mala que es ese tipo de vida y, en fin, y todo al final tiene una lectura moral como si fuera pues, la literatura del siglo de oro o una cosa así, ¿no? Entonces, claro, de la mano de Cela, de la mano de la ficción y acompañada de esa manera se presentan las cosas que, claro, no tienen nada que ver con la intención del fotógrafo. O sea, digo, el propio fotógrafo no se siente identificado para nada con ese proyecto, la selección la ha hecho Cela, la interpretación la ha hecho Cela, o sea, al final es un proyecto, el del libro, muy centrado en Cela, ¿no? Entonces, claro, al final las fotos de Coulomb tienen su difusión en Afal, tienen su difusión otras fotos en prensa nacional, pero el libro está muy determinada su lectura, ¿no? Pero que siempre es ambiguo, porque Cela, en fin, las fotos hablan y Cela lo presenta de una determinada manera, ¿no? Entonces, no sé, a mí lo que me parece interesante de esto es que hay muchos niveles, ¿no? Pues una cosa es una cosa pintoresca, que en Gaceta Ilustrada se publica una cosa sobre un señor que está haciendo una escuela de toreo y que es interesante, ¿no? O que se presenta como una cosa así, eso, en cierto modo curiosa o tal, que tampoco es crítica ni subversiva, pero que es una representación de lo popular. Y entonces se van viendo muchos niveles, ¿no? Pues las revistas de fotógrafos, las revistas ilustradas, los diarios, claro, en PAX, pues supongo que saldrán otras cosas. Entonces, no sé, me parece que es interesante ver todo ese tipo de... Porque luego creo que en los años 70 va a pasar lo mismo. Quiero decir, que no se van, que cuando se hacen todos estos movimientos populares, de barrio, etcétera, muchas de las publicaciones que hay en la exposición son casi fotocopias, ¿no? Entonces yo entiendo que hay muchas cosas que tienen una difusión muy, muy limitada y que también eso es lo que permite que se pueda difundir en el contexto del régimen, me parece, ¿o no? Palabra imagen no. Miserax es un bestseller, es decir, que incluso el de Catalá Roca, es decir, son libros mainstream claramente. Sí, no, o sea, yo me refería respecto a Fal o a otro tipo de cosas. No, el libro de Catalá Roca y el libro de Miserax son libros muy, muy importantes, ¿no? Y son... Sí, ahí, claro, lo que se plantea es una imagen más compleja de la... O sea, ya no son libros monumentales, sino que son libros que hablan de la vida de la ciudad, ¿no? Y donde la vida de la ciudad son muchas cosas. O sea, es... Sobre todo es la gente... Y tiene esa cosa, ¿no?, de fijarse siempre en la gente y mirarla de una manera empática y luego dar una imagen
compleja de la ciudad, donde hay muchos monumentos y elementos que remiten a una iconografía muy tradicional, ¿no?, de las publicaciones turísticas, pero también a, pues a otras realidades que tienen que ver con el desarrollo, la industria naciente y otras cosas, ¿no? Entonces, sí, en esas publicaciones sí que es más complicado. Pero claro, no tiene que ver con eso, con AFAL o cosas muy, que son muy marginales, ¿no? No sé qué piensa yo. Estoy Estás muy de acuerdo. Absolutamente de acuerdo. Es una exposición que creo que se puede añadir. Lo único que te puedo explicar es que yo te aseguro que me he pasado muchas, muchas horas mirando páginas de diarios de los años 40, 50, 60, ¿no? Y de revistas, la colección entera de revistas, página por página y diarios enteros, y te aseguro que ni una sola fotografía tiene nada que ver con lo que tú lo has dicho claramente, con lo que son los libros. Es decir, para el régimen, los libros son libros, lo que le preocupa son los diarios. Y en los diarios te aseguro que no salía nada, no solo fotos. En un diario pusieron en la cárcel a un periodista porque se atrevió a criticar levemente un barrio de viviendas que ya he comentado que son las casas del gobernador. Y el gobernador civil no es que dijera que era un desastre, no. Insinuó que podía estas casas, quizás se podían haber hecho algo mejor o más grandes. Al día siguiente ese señor estaba en la cárcel, el gobernador civil lo cogió y sin más. Imagínate una fotografía con espíritu, era imposible. Ahora, los libros son otra cosa, claro, realmente como los semanarios son otra cosa también. Son esas contradicciones del régimen. Ahora, y no hay que olvidar otra cosa, que es que Català Roca trabajaba para el Ministerio de Información y Turismo. Es decir, era el fotógrafo oficial del Ministerio de Información y Turismo, lo cual le permitía hacer otras cosas también. Hay muchas contradicciones en el régimen de Franco, como en todos los regímenes, ¿no? Claro. Ahí, por ejemplo, yo me acuerdo, cuando hicimos lo de fotos y libros, yo estuve en Alcalá y ahí están los expedientes de la censura. Entonces, en el caso del libro de Colom, yo no, en el texto yo tampoco recuerdo que digan muchas cosas, pero está claro que censuraron la portada. O sea, que la cubierta del libro iba a ser una foto bastante explícita, no sé si era algo tipo una entrada, ¿no?, como las fotos estas que salen, ¿no?, de la mujer anunciando, abriendo la puerta o algo así, y dijeron que no. Y entonces empecé a buscar una opción y al final fue la opción esta de poner como fotogramas, que era como hablar de todo y de nada porque no se ve nada, y entonces era una cosa bonita, de diseño innovador, pero que eliminaba la cosa, ¿no? Y luego entre eso y Cela y sus influencias, pues al final la cosa salió sin más problema. Claro, o sea, esto sabía cómo funcionaba esto. Esas cosas ayudan. ¿Tú vols afegir alguna cosa? Clar, que en els llibres ara que comentàveu, me paso al castellano, en els llibres que comentaves, la imagen d'estas zones difícilment apareixen. Creo que con una excepción importante, que sería Miserax, que justamente hay una imagen en las primeras páginas, en Barcelona blanco y negro, Barcelona blanco y negro, una imagen, creo que es la tercera o cuarta página, aparece un niño jugando en el barrio de La Verneda y en construcción y la salida de la fábrica Hispano-Olivetti. Creo que en las obras de circulación, porque un tema que no he podido explicar es ¿para quién se producen las imágenes que he comentado? Entonces, quien financia las imágenes es, por una parte, las constructoras, las empresas, los arquitectos. En aquellos tiempos no hay arquitectas. La primera es Ana Bofill, en los 70, creo. Y me falta uno. Arquitectos, constructoras y entidades promotoras. Entonces, ese tipo de imagen realizadas por los mejores, y ahí, bueno, yo creo que queda todo un trabajo por hacer, que sería el de investigar estas imágenes. Hay todo un patrimonio fotográfico que de alguna manera todavía no es muy conocido. Y vuelvo a repetir, es una Barcelona que no aparece en los libros de imágenes de Barcelona, y yo creo que en los años 60 tampoco aparece en prensa. En prensa aparecen suburbios anteriores, pero no por lo poco que he podido ir mirando. A finales de los 60. Pero es una, digamos que es una Barcelona nueva que no encuentra su difusión
en los ámbitos de ciudad. Aparecerá en la revista Arquitectura, ¿no? O en revistas bueno, especializadas. Sí, aparece en Cuadernos de Arquitectura, pero cuando ya se han construido, inaugurado, por ejemplo, en el 65. Y siempre son un problema, ¿eh? Yo quiero insistir sobre ese tema. El polígono, el suburbio en general, es un problema arquitectónico, urbanístico, pero esa es la visión básica que se da. Bueno, el debat està obert. Podem obrir llum de sala, sisplau? Ja, si creus, si teniu preguntes o teniu ganes de dir alguna cosa o discrepar o estar d'acord. Sí. Se sent? Hi ha un tema que apuntava la Isabel i que jo trobo que és molt interessant, que és el de per qui es fan les imatges, qui les consumeix i, per tant, qui les pot consultar i, per tant, quines lectures podem fer. L'altre dia també ho apuntava l'André Santevi, em penso que era. No, el següent dia, l'arquitecte. Tota la investigació que estem fent l'estem fent arxius i arxius, bàsicament, tenim totes les hemeroteques, la premsa, tenim els llibres perquè es van publicar i en alguns casos els encàrrecs que fa la pròpia administració pública, també amb aquesta visió de poders fàctics, podríem dir. Tota aquesta altra riquesa, tota aquesta altra història està pendent de descobrir i malauradament a casa nostra molta s'ha perdut perquè les indústries, les fàbriques, les empreses s'han destruït els arxius. Suposo que són buits que quan investigueu també penseu que us podrien donar respostes a totes aquestes preguntes que tu deies. Tinc moltes preguntes, no? On es poden trobar les respostes? Jo un exemple que em sembla pertinent al debat és la pel·lícula de Llorenç Soler que està en la exposició, que és la versió... Llorenç Soler hizo esta película Será tu tierra para el patronato en el municipal de la vivienda en el 65. Un poco para visibilizar las políticas, digamos, de vivienda social del patronato. Es decir, que es una película del régimen, es una película oficial. Es una película que vale la pena verla porque choca como... digamos, propaganda del régimen, es decir, no cuadra, es una visión muy dura del suburbio realmente. Y el propio Llorenç Soler hizo después una versión, que es la que él circula, mi opinión, esto vamos a hacer la proyección aquí ahora el mes que viene y será, pienso, el momento de discutirlo. Entiendo que el problema que tuvo fue que esta película se quedó archivada, es decir, no tuvo ninguna circulación, se quedó muerta. Y él hizo otra, entiendo que para hacerla circular fuera de España y que fue la versión clandestina, que es un poco la que él defiende, ¿no? En realidad, yo discutiendo con Martí Rom, que es el que vendrá a hacer la presentación, que es el gran conocedor del cine de Llorenç Soler, estamos de acuerdo que la buena es la oficial, es decir, la que tiene verdaderamente una dimensión crítica compleja, una complejidad y cinematográficamente es mucho más potente, ¿no? Es paradójico, ¿no? Yo coincideixo de moltes paradoxes. És a dir, també és paradoxal que l'empresa més representativa del règim SEAT opte per l'arquitectura més innovadora a nivell internacional. Jo crec que és que hi ha, en general, hi ha moltes paradoxes que molt sovint amb l'etiqueta de gris periodo no acabem tampoc d'explicar massa res, és a dir, ple, contínuament ple de paradoxes. L'altar del Congrés Eucarístic és un nova mas de modernitat l'any 52. Exacte. És tota la paradoja de l'adopció de l'art moderno per part del règim, no? Jo antes veia els muros esos, però dices, bueno, és que en estos anys Tapies está presentando en Venecia, Oteiza aparece en Sao Paulo representando al régimen. Entonces está toda esta cosa contradictoria, ¿no? De gente que personalmente a lo mejor no está de acuerdo con el régimen, pero al final son los que lo representan y dan esa imagen de modernidad abstracta y universal, o no sé, y cada vez tiene una beta hispana. Y entonces es perfectamente contradictorio, pero claro, el régimen se modernizó gracias a eso. Pero a la vez no tan contradictorio, porque, por ejemplo,
El que hace el proyecto de, ¿cómo se dice? El plan urbanístico del año 53 y que llegara a ser arquitecto jefe del Ayuntamiento de Barcelona es Soteras Mauri. Soteras Mauri havia estudiat abans de la guerra i era del GATPAC, era membre del GATPAC. I en definitiva, algo le sonaria. I quan dic que le sonaria, vull dir que hi ha... Què pretén també l'arquitectura més innovadora aquí del GATPAC en els anys 30? A partir de l'arquitectura, reformar. Què se pretén aquí en els anys 50? A partir d'aquesta arquitectura tan moderna, reformar. És a dir, hay un... Jo crec que això produeix en tots els països, que la utilització d'aquesta arquitectura moderna al final acabó en postures bueno, a vegades molt pròximes inclús als sectors més conservadors. Una pregunta, Jaume, una curiositat. Tu penses que aquest fet de les sagues familiars dels fotògrafs va funcionar de facto com una mena de monopoli o de control de la circulació fotogràfica? Amb la quiescència del règim perquè li anava bé, que és la manera de tenir-ho controlat. Però era, com les màfies, això. Sí, sí, està, però això, diguem-ne, hi ha proves? Això es podria demostrar? La realitat constatada, és a dir, tu mires els diaris i a cada diari hi havia un d'ells. Per què? La raó és molt senzilla. Els Pérez de Rozas havien sigut les ruixistes abans de la guerra i el règim té molt clar, a l'acabar-se la guerra i ocupar la ciutat de Barcelona i Catalunya sencera, que el larruixisme és una força que ha d'utilitzar. És a dir, el que no pot fer és que els diaris es facin sols, necessita periodistes. Els periodistes esquerrans havien marxat o eren a la presó, o havien algun mort a la presó inclús. Curiosament, per exemple, un dels que moren a la presó és el propietari d'un diari que es deia El Diluvio, que era un senyor que tenia una capella a casa seva i anava a missa cada dia amb capellà i tot, i en aquest diari era el diari més anticlerical que existeix. O sigui, les contradiccions a la història són la cosa més curiosa. I aquest senyor mor a la presó perquè el Franco ho tanca, tot i que era amic del bisbe i que el bisbe intervé i tot. No, no, doncs aquest senyor es mor i no sé, veus les fotos, és un senyor d'aquells de la vella època. No? Doncs el larruixisme era una força anticatalanista clara, era una força que en el temps del bienni negre havia estat amb la dreta i havia apujat després a la guerra a l'aixecament militar i, per tant, tu trobes a la majoria de diaris periodistes escrits i fotògrafos que estaven vinculats als larruixistes. Els Pérez de Rosa abans de la guerra feien uns diaris que se'n deien sapos, els hi deia la gent popularment perquè eren diaris que vivien purament de la publicitat oficial i els anuncios oficials s'han de publicar obligatòriament i es paguen a tant la ratlla, que era un negoci impressionant. Llavors treien diaris que no comprava ningú però que ells cobraven la publicitat. I a més feia una mica de propaganda a larruixista. Llavors tu mires i als diaris hi ha algun altre personatge a part dels larruixistes, algun que s'havia salvat del fajocisme, d'Acció Catalana, hi ha algun també, alguns altres personatges, però tots a base de baixar-se els pantalons prèviament i passar pel tubo, perquè si no, no hi havia manera de treballar. Després de Rozas, gràcies a aquesta benevolència, com que ja teníem muntat una saga familiar que funcionava, doncs el règim li van collonudament, Els Brangolí seria un altre cas estudiar una mica més complicat i diferent, perquè el seu passat polític és una mica diferent. I el cas del Merletti, doncs el Merletti pare desapareix i queda el fill que mira. Però els Pérez de Rozas és un control total, i amb el cas aquest tan espectacular del fill, que figura com a titular d'un diari sense ser ni estar aquí ni fer fet una fotografia a la seva vida. Les fotos les fan els germans i la firma ell, perquè és una manera de tenir controlat l'assumpte. I aquests no fan fotos en revistes, ni en llibres, ni res. Fan només la foto d'aquella que feien ja sense mirar. I quan l'acte oficial arribava i feien així, clac, clac, i en acabat preguntaven, i això ho he vist jo encara, de dir, bueno, i quan està la messa, allò ja esperaven el pica-pica per després de l'acte oficial. I deien, bueno, ja ens acaben aviat l'acte, que el que hem vingut aquí a fer és fer el pica-pica. Era un periodisme que ara us en faríeu creus. Jo he vist les acaballes ja dels 60, però m'imagino, per tant, el que devia ser els 40 i els 50. Era una cosa que, per això dic, no podem oblidar, perquè és que ara ho expliques a la gent i no s'ho creuen, però és que només s'ha d'anar i mirar els diaris, agafeu un dia aneu a l'hemeroteca i agafeu una col·lecció de diaris de l'any 40
i s'ho posaran els pèls de punta. Ara l'avantguàrdia és accessible, inclús ja per internet. Podeu mirar-ho i veureu el tipus de periodisme que es feia. Ara, que a més hi havia uns seminaris collonuts amb unes fotos esplèndides, que es feien uns llibres, algun inclús d'èxit i tal, amb fotos magnífiques, d'acord, però els diaris, que és el que jo conec i m'estudio, t'asseguro que eren un desastre sense pal·liatius, amb imatges, amb textos, amb tot. Fins mitjans dels 60, que comença una nova generació de periodistes a intentar fer alguna cosa. I també hi ha excepcions curioses. El de l'Arco, per exemple, és un senyor que feia unes entrevistes magnífiques. I és un senyor que havia sigut republicà, havia sigut d'esquerres, havia inclús apoyat el comunisme en certa manera, i que després de la guerra pot treballar, després de fer un temps de si no, i quan se fan les entrevistes, que la gent es donava de bufetades perquè l'entrevistés, i és un periodisme estupendo. Ara és un cas, quasi una excepció molt especial. Digues, digues. Espera, Neus. Que no... Tiene que ver con revistas como Destino, que era un semanario bastante popular y con una calidad bastante, o sea, buenísima, tanto en fotografía como en periodismo, ¿no? Pero volvemos a lo mismo, tanto Destino como revista, los propietarios, los que lo hacían, era gente del régimen. Destino nace en Burgos y está hecho por falangistas que vienen a Barcelona y luego este diario evoluciona y se convierte a un cierto barcelonismo que no catalanismo. I revista El Puig Palau era un senyor que era un franquista resabiado, és un senyor que porque rompió con el franquismo porque no funcionaba, pero por eso el régimen lo deja hacer. No son diarios hechos por gente de izquierdas, ni mucho menos. El senyor Vergés d'esquerres no en té res, t'asseguro. I ara, que eren collonuts, d'acord, i que van fer el possibilisme del qual jo soc absolutament partidari, de jugar dintre del règim fins a on es podia fer. I gràcies a ells ens han salvat moltes coses. Si no hagués existit ni Destino, ni revista, ni la Gaceta Il·lustrada, com quan s'ha fet fotos, inclús Fotogrames, Garbo, aquests seminaris que fan fotografia, doncs ara moltes coses que després van ser fàcils de recuperar no les hauríem recuperat, van conservar un cert esperit republicà abans de la guerra, en l'ensenyament, en algunes coses, gent de la Lliga que se salva i aconsegueixen a l'Ajuntament fer coses. I fixeu-vos que els polígons que ha dit, tan collons que ha dit la Isabel, són de l'època de Porcioles, un senyor criticadíssim, d'altra banda, i que era un senyor que es posava els bitllets a la butxaca, que donava gust, però en canvi apoya un tipus de construcció de polígons com el de Montbau, que després també s'ha de dir, que coneixes perfectament, que dalt de tot hi van fer unes casetes que es van quedar... no precisament ni immigrats ni gent d'aquest tipus. El Montbau té dos parts o tres, té dalt, van fer tota una part que són xalatets i que es van repartir entre ells, com molts dels polígons més civilitzats com el de la Mercè, i van a viure militars o policies. És a dir, s'ha de veure també els habitants, això que ha dit ella, és un estudi que s'ha de fer i és magnífic. Ha quedat una pregunta penjada que has fet tu, Laia, i era... Com recuperem allò que en principi no sabem on és? És a dir, com podem investigar més? Doncs moltes vegades no ho sabem. I dos, i acabo, certament hi ha altres polígons que no són a Montbau, però... es crea també una altra iconografia i relat fotogràfic sobre l'habitant d'aquest suburbi, que fonamentalment és que sempre està envoltat com de runa... En fi, continuarà. Molt bé, moltes gràcies.